Mirar una pel·lícula, saber com era el cinema en els seus principis, valorar curtmetratges i votar el que més els ha agradat. Tot això és el que poden fer els nens i nenes d'entre 2 i 12 anys al meu primer festival, un certamen que combina clàssics del cinema amb propostes innovadores en sessions per a tota la família i per a escoles. Intentem programar i seleccionar curtmetratges i pel·lícules pensant doncs, en els seus interessos, en les seves motivacions, en estimular la seva imaginació, la seva creativitat, però també amb l'objectiu de fer-los obrir una miqueta la ment i conèixer altres realitats i altres cultures. Els més petits són els absoluts protagonistes del festival, que vol incentivar el seu esperit crític i creatiu. El festival té aquest doble objectiu, no? El fer un programa adaptat als nens, però alhora convidar-los a que siguin ells els protagonistes i els crítics i periodistes del festival. Fan una feina d'investigació sobre les pel·lícules que veuran i després doncs, la valoren, la critiquen i emeten doncs, la seva opinió. M'ha agradat molt la de la Maria perquè al final ha pogut ser adoptada i ha estat agraïda i al final sí que ha pogut tindre una família de veritat. Era en blanc i negre i hi havia com una muntanya russa molt xula i llavors el personatge passava per ella. Teniu temps de passar-vos pel meu primer festival fins al 27 de novembre, en què es clausurarà amb la projecció d'un dels grans clàssics del cinema, E.T. l'extraterrestre.